Jordi Cabré, benvingut a Entre Nosaltres, al format d'entrevistes de la Fundació SICAC, amb motiu de Sant Jordi d'enguany i de les teves últimes publicacions. Hem volgut conversar amb tu i primer de tot, com estàs? Moltes gràcies, molt bé. Sorprès per la iniciativa, conec la SICAC de fa molt temps i m'agrada molt que vagi materialitzant-se en format audiovisual. Primer parlarem de Tu amb la nit. En quin moment arriba aquesta novel·la a la teva vida? Tu amb la nit arriba en un moment de maduresa. Això sempre es diu allò dels cantants que ara treu el seu disc més madur. Bueno, sempre és el més madur perquè sempre és l'últim, això és inevitable, no? Però en aquest cas sí que és veritat que la maduresa ja arriba amb una mena de tardor de la vida o final d'estiu de la vida i per tant la perspectiva i el to és molt diferent. Me n'adono que si al principi les meves novel·les eren molt èpiques, apassionades, impetuoses, gairebé precipitades, ara faig una mica més de vista d'ocell i el to és més... té més fonament. No vull dir més contemplatiu perquè no és que sigui més calmat, sinó que té més fonament. El que escric és més sòlid i està més pensat encara que sigui de manera inconscient. Hi ha més reflexió encara que sigui de manera inconscient. És a dir, si jo ara faig un llibre com Tu amb la nit, que té molts apunts autobiogràfics i molt personals, no vol dir que m'hagi costat poc, vol dir que aquest llibre m'ha costat 50 anys fer-lo. Perquè no és que m'hagi costat un any o dos, sinó en veritat 50, que és tota la perspectiva, tota la vida, tota la saviesa, tot l'aprenentatge, tots els matisos, i per tant allò que escric i allò que no escric tenen molt a veure amb els anys que porto viu. Que bo. Anava a dir amb l'edat, amb els anys que porto viu, amb els anys que porto aquí, exacte. Sí. En positiu. Tu amb la nit arriba i coincideix, sent novetat de Sant Jordi, també amb Montseny, que és un altre tipus de biografia. Com has comentat, Tu amb la nit té aquestes notes autobiogràfiques. A nivell de creació, ho has enfocat des del mateix punt o hi has anat a parar des de punts de vista diferents? Molt diferent, perquè és curiós, encara que Tu amb la nit, igual que va ser-ho l'anterior, que és Hi ha algú altre, té un to bastant autobiogràfic i té un to que dius, home, el personatge s'assembla molt al Jordi Cabré i el lloc i el que va viure entre Barcelona i Nova York fa uns anys, etc. Montseny, una biografia, no és ficció, i tot i així parteix també d'una base molt personal. Quina és la diferència? Tu amb la nit és una novel·la i per tant com a novel·la demana, ja no dic imaginació, que també, però si es basa també en fets reals i es basa en la realitat, demana un to més suggeridor, més sexy, més d'història. Has d'explicar una història, ha d'haver-hi una trama, ha d'haver-hi un conflicte, ni que sigui petit, ha d'haver-hi un petit conflicte, ha d'haver-hi foscors i ombres i sobretot relat. És a dir, comença, es desenvolupa, hi ha un problema, reclama el problema o no reclama el problema i s'acaba. En canvi, Montseny, una biografia, té més forma de fotografia. El primer pot tenir un format de cançó, encara que sigui una cançó de jazz, doncs es desenvolupa en format de cançó. El segon és una fotografia. És un retrat al meu passat i a les meves vivències relacionades amb el Montseny. Per tant, una fotografia amb el temps, que també té clarobscurs, també té zones fosques, zones clares, coses bones, coses dolentes, però que és més estàtic, és més descriptiu. Diguéssim que és més... L'altre dia una persona que m'ho presentava em deia t'assembles al Josep Pla, però sense cascarràbies. Vale, bé, bona referència. Llavors, per tant, és més descriptiu, és més de posar un termòmetre en una terra i dir a mi aquesta terra em sembla això. Molt bé. Tornant una mica a Tu amb la nit, en una entrevista deies que el protagonista abandona una mica aquesta idea de solo de jazz per trobar un acompanyament col·lectiu i més melòdic. Diries que això és una espècie de metàfora amb la vida? Sí, hi ha una solitud desitjada que és molt dolça. Hi ha una solitud desitjada que és molt dolça i que és fins i tot perillosa perquè pot acabar agradant massa. I hi ha moments,
posem per cas després d'un divorci, ho posem per cas després d'una etapa que tanques, on pots voler estar sol un temps i pots voler retrobar-te amb el teu solo, i fins i tot des del punt de vista creatiu, de buscar la teva veu, i de vegades és impossible trobar la teva veu si no estàs en molt silenci. Si estàs llegint molts llibres o estàs escoltant moltes músiques o sentint moltes veus alienes, pot ser que et distreguis. I a vegades, jo penso que molt sovint, el millor que pots fer és el silenci, la solitud, deixeu-me sol, que jo hi em trobaré. Jo assimilo l'escriptura amb perdes en un bosc, més que no pas amb construir un jardí. Si construeixes un jardí, més o menys ja saps com acabaràs, el que vols és civilitzar la vegetació, posar-hi camins, retallar i que quedi tot ben depilat. En canvi, ficar-se en un bosc amb la intenció que continuï sent un bosc, em sembla que és molt més interessant, que és, entro en el bosc, no sé on m'he ficat, no sé com sortiré d'aquí, estic sol, és molt fosc, m'he ficat en un gran problema per aquesta novel·la, no sé per on anirà, però a poc els ulls es van acostumant a la foscor i com els animalets del bosc trobes els teus propis camins. Els boscos tenen camins propis. Si tu aconsegueixes assaborir el solo d'aquesta manera, que sí, estic sol, però he trobat l'atractiu i el llenguatge de la solitud, aleshores em sembla que és molt millor per després trobar un acompanyament, trobar una companyia, trobar un baix continu, trobar un piano que t'acompanyi, trobar un amor, el que sigui, no? Obrir-te als altres, trobar persones que t'aportin i a qui puguis aportar. Em sembla que de vegades estar sol i saber trucar un solo amb silenci serveix per després poder compartir molt millor. I consideres que a dia d'avui la literatura té aquest paper de transformació o d'acompanyament? Jo diria que la lectura té un vessant més gran d'acompanyament, és a dir, t'està fent companyia. Quan sóc un lector, a mi m'estan portant cap a dintre del bosc, però vaig ben acompanyat perquè jo sé que l'autor se'l coneix. L'autor segur que se'l coneix, el bosc. Després t'agradarà molt o poc aquest bosc, però ell se'l coneix. En canvi, la creació, quan la literatura ets el creador, aleshores el vertigen i la solitud i l'acompanyament ets tu mateix. L'acompanyament ets tu. Sí que pots llegir, i pots inspirar-te, i pots tenir referents, i pots contaminar-te sense cap mena de problema, però en el fons estàs molt més sol. I em sembla que està bé. Aprendre a acompanyar-se tu mateix, em sembla que està molt bé. Ara vull parlar una mica de contrastos i de ciutats, ara que també estem a la setmana de Sant Jordi, i Sant Jordi a Barcelona doncs es viu com es viu. Quins contrastos trobes entre Barcelona i Nova York? Sí, Tu amb la nit va molt sobre això. De fet, el títol ja més o menys fa aquest ullet entre quan a Barcelona és de dia, a Nova York és de nit i viceversa. De tal manera que quan jo estic a Nova York miro la lluna i veig que aquella lluna jo no l'estaria veient si no fos per la llum del Mediterrani, que en directe en aquell moment està il·luminant la lluna, no? I per tant el contrast ja és d'aquest punt de jet lag, de diferència d'horari. És a dir, tu estàs a Nova York, però el teu horari és el de les campanes de l'Hospital de Sant Pau, i el teu compàs, el teu univers, el teu llenguatge, la teva llengua, els teus imaginaris són els propis. Ara, dit això, que vol dir que tu ets d'aquí i per tant d'aquí no te'n pots sortir, i que per tant quan jo surto del metro de Nova York, el primer que faig és buscar on és Besòs, muntanya, o Llobregat, mar, que no hi són, però són referències, no? Clar. Exacte. Barcelona és, per mi, una ciutat molt familiar, de mida molt familiar, molt humana, molt petit burgesa, i també obrera, però sobretot molt d'esperit familiar, de barri, sense grans alçades, amb un gran sentit de la comunitat, com una gran família. Nova York per mi és la individualitat. Per estar sol és millor Nova York. És a dir, Nova York tu et passeges
i la gent semblen tots quadros del Hopper, on tothom està sol, tothom està divorciat, tothom està... I veus parelles, veus parelles i veus famílies, però aquestes parelles i aquestes famílies semblen de mentida, i en veritat semblen una suma d'individualitats. I em sembla que això es transforma també en l'arquitectura. Aquí fem la Sagrada Família i el modernisme, i que són cases familiars. En canvi, Nova York és l'edifici d'oficines, el gratacels, el gran parc on tu córrer passejant sol amb els teus AirPods i fer la teva i muntar el teu projecte, el teu negoci, la teva vida. Em sembla que és una ciutat molt més prestada a fer créixer la individualitat, a fer créixer el teu projecte personal. I Barcelona és més, escolta, tingues un projecte personal, però posa-ho en comú. I d'aquestes dues grans ciutats passem al Montseny. Per tu què representa el Montseny i com ho equilibra, no, la teva vida amb aquestes dues ciutats tan importants? El Montseny per mi és l'escapatòria de Barcelona. Jo al Montseny ja estiuejo des d'abans de néixer, des dels meus pares que ja hi estiuejaven, els meus avis, i diguéssim que és una mena de serralada moderada. Montseny no té res a veure amb el seny, que dirien els noucentistes, no té res a veure amb la moderació, etc. Tot i que són muntanyes molt ondulades, no són gens alpines, no són gens agrestes, però seny fa més referència a un senyal, a una marca. És a dir, el senyal de la divisió entre tres comarques, tres vegueries, diguéssim la part de la Selva, la part del Vallès i la part d'Osona. Jo soc de la part d'Osona i és una muntanya per mi, en primer lloc, molt frondosa, molt prelitoral, molt propera a Barcelona, molt propera a nosaltres. Viladrau, que és on estiuejo jo, és un poble molt burgès, on la burgesia barcelonina anava a estiuejar i a fer-s'hi torres, que passa que hi feien torres que potser de vegades semblaven més Suïssa, intentaven semblar més Suïssa o Àustria, i altres vegades tenien més fortuna i intentaven també reconstruir els masos i les masies i els castells d'aleshores, que també n'hi ha. I per mi el Montseny és això, a banda d'una part mística, que és el Matagalls, amb la part cristiana, amb la creu, que no només és religiosa, sinó que gairebé sembla una religió catalana, més que cristiana, una mena de religió catalana, perquè des de dalt Matagalls veus Barcelona, veus el Maresme, veus el Golf de Roses i veus el Pirineu i la Plana de Vic, i per tant veus el país sencer. Té aquesta mística positiva i després té una mística fosca que m'encanta, que és la part de les bruixes, els bandolers, el diable, els santuaris profanats, les ametistes del Montseny, la pedra màgica, les fades d'aigua. Tot això és fantàstic, està a prop de Barcelona i té una mitologia molt, molt bonica. Diguéssim que si jo puc tenir dubtes sobre Jesús o sobre Déu, que com tothom té dubtes de si això existeix o no existeix, diguéssim que el Montseny, el que sí que estic segur i em demostra el Montseny és que el diable sí que existeix. El Satanàs segur que existeix, perquè ja sí que el notes de veritat. Tornant a Tu amb la nit, sobre aquest individualisme i solitud, és una mica paradoxal en aquest moment que vivim en què se suposa que estem molt connectats i on les tecnologies han avançat més que en tots els temps, però potser degut a això i a l'haver sorgit les xarxes socials ha fet l'efecte contrari. Sí, em sembla que haurem d'aprendre molt a estar sols, perquè ho estem molt i les xarxes no hi han ajudat. Les xarxes ajuden a estar al dia, a estar connectat amb l'actualitat i saber què passa i saber si el teu amic ha anat a Honolulu. Però això és només informació. A nivell humà i a nivell de veritable companyia i veritable tacte humà no acompanyen gens. I per tant, quan estic a Nova York, el meu contacte amb la família, amb els fills, amb els amics, evidentment és a través del mòbil, però allà el que estic fent és un solo de jazz. Jo soc una persona molt familiar i tinc molt bons amics i per tant la sensació de solitud mai és completa. Quan tens bons amics i gent que t'acompanya, la solitud mai és completa i s'ha de ser just.
Ara, sí que és veritat que cada cop tenim menys temps els uns pels altres, cada cop estem més ficats a la pantalla i cada cop més tu has de muntar tu sol. Per això em sembla que és útil saber fer un solo de jazz, és a dir, el solo de jazz et permet fer grans tombarelles, improvisar, faig això i a veure què passa, faig això i a veure què passa, i equivocar-te i el que vulguis, però després sempre fa falta que algú et reculli, que hi hagi un baix continu que et sàpiga recollir i que sempre hi sigui, i això també s'ha de reconèixer. Déu ens en guarda d'aprendre molt a estar sols i no aprendre molt també el valor de no estar-ho, el valor de no estar-ho mai del tot. Aquest equilibri, sí. Tornant a parlar d'equilibris, de misticismes, de Montseny, en les grans ciutats, és a dir, Barcelona i Nova York, el misticisme que ens parlaves, que hi trobes en el Montseny, creus que hi és present d'alguna manera o no hi ha misticisme? Mira, a Barcelona el misticisme és el modernisme, és a dir, a Viladrau no li cal perquè està tot ple de natura, etc. En canvi, aquí a Barcelona els modernistes van dir, escolta, anem a fer una mística de l'estètica, de la natura i de les arrels del país. Anem a fer un relat amb princeses, amb dracs, amb ocellets, amb arbres i tot això, però que això no se'ns escapi. Per què? Imagineu-vos per un moment que el Pla Cerdà s'hagués fet tal qual, sense modernisme pel mig. És a dir, carrer A, carrer B, carrer C, avinguda 1, avinguda 2, avinguda 3, com a Nova York, i sense Sagrada Família, sense Casa Batlló, sense la Pedrera, sense aquestes façanes a vegades fantàstiques de l'Eixample, sense un punt de creativitat, i que tot fos, com havia pensat Cerdà, uniforme i uniformitzador i monòton, i seria horrorós. I hi ha una manera maca de fer-ho. Jo penso que Nova York ens demostra que hi ha una manera maca de fer-ho. I Nova York ha trobat el seu misticisme, em sembla, amb l'alçada. És a dir, si aquí diguéssim, el Gaudí diu que la Sagrada Família no vagi més enllà de les muntanyes perquè llavors la natura, Déu ha de ser més poderós que l'home, etc. Sembla ser. En canvi, Nova York, no. Nova York tirarem cap amunt, tant com faci falta, no demanem permís a Déu ni a ningú, i serem així d'arrogants, i ho fan d'una manera estèticament espectacular. Nova York, el misticisme que té per mi és de dir, primera, l'absència del límit, el cel no és el límit, i a més ho farem bonic, i ho farem amb glamour i brillant i que no voldràs sortir-ne. De vegades falla en termes de neteja i de seguretat, etc. Això potser seria la part pitjor, i els preus, però a nivell estètic té un misticisme de l'arrogància i de la bellesa, del sentit de la bellesa, que em sembla que això la germana molt en Barcelona. El sentit de la bellesa a Barcelona està molt desenvolupat, el sentit estètic està molt desenvolupat, afortunadament, però d'una altra manera més baixa i més humil. La bellesa de Nova York és un altre tipus de bellesa, molt estètica, també els perd l'estètica, segurament més ben reeixida i més pràctica, com a mínim tenen un parc molt gran i a Barcelona no el tenim, però és una mística molt més arrogant. I quina bellesa té Catalunya en general? Jo penso que Catalunya té la bellesa de la llibertat. Em sembla que Catalunya és amb això s'assembla una mica als Estats Units, d'una altra manera. Als Estats Units s'assimila llibertat molt a la llibertat individual, munta-t'ho tu, i que ningú et prohibeixi fer res, i que diguéssim, que et trobis oportunitats, per entendre'ns. En canvi, aquí la llibertat la prenem més com a llibertat més col·lectiva i protecció del patrimoni col·lectiu. Catalunya per mi és l'obsessió per protegir un patrimoni col·lectiu i de donar-li les màximes eines de llibertat, de creixement possible, però col·lectiva, llibertat col·lectiva. És a dir, el dret a decidir, és a dir, les ganes de ser un poble, les ganes de que no se'ns prohibeixi la llengua, les ganes de que no se'ns imposi els noms en castellà o en altres llengües, és a dir, les ganes de ser un mateix col·lectives i amb total llibertat. Em sembla que el sentit de la llibertat
catalana és un sentit de llibertat molt més col·lectiu i molt més de protecció. El sentit de la llibertat americà s'hi assembla, però no és tan col·lectiu com individual i no és tant de protecció com d'impuls. I en aquest sentit de llibertat, no? Aquesta llibertat a la catalana, com creus que ara encaixa amb el context polític que tenim aquí en el país? És a dir, no anem bé si un dels que representa que han fet la novel·la de Barcelona aquí en aquest país, Eduardo Mendoza, ha de dir bajanades, com les que ha dit sobre el Sant Jordi, i dir que s'ha de canviar per el dia del llibre. És a dir, estem en un moment polític que estem de dol, estem de ressaca, estem de llepar-nos encara ferides, una mica estomacats. Jo penso que és una mena de postguerra molt llarga, després del procés, molt llarga, que està costant una depressió forta, i la depressió, com ja sabeu, té dues sortides. Una és sortir-ne reforçat i se'n surt i tires amunt i a vegades millorat, però també hi ha gent que s'hi queda. Hi ha gent que es queda amb el bucle. Sembla que Catalunya corre el risc de caure amb el bucle depressiu, de dir som una merda, i és culpa teva, no és culpa teva, i al final i de no creure en les pròpies possibilitats, i d'aquest sentit que deia de la llibertat col·lectiva, doncs relativitzar-lo i tornar-nos uns cínics. Al final no n'hi havia per tant. No n'hi havia per tant, i si no n'hi havia per tant, si al final no pots votar el teu destí, vol dir que aleshores tampoc n'hi ha per tant amb Sant Jordi. Podem treure Sant Jordi, podem posar el dia del llibre, i el Mariscal pot dir també la borrada aquesta, que quan el Jordi Pujol se muera, no sé què. És a dir, hi ha un moment que ja, si tu no respectes els drets d'un poble a decidir el seu futur, és bastant possible que no s'acabi respectant res. I tampoc la cultura, i tampoc la llengua, i tampoc les tradicions. Clar, i entremig de tot això tenim una batalla, és a dir, podem estar deprimits i podem estar en ressaca i amb el que sigui, però després tenim una batalla que és la batalla de la llengua. Clar, tu això com... És a dir, què? En el marc, en l'apartat llengua, creus que continuar fent literatura catalana ara és un símbol de resistència? És un... cap a on... No, bueno, de resistència ho ha sigut sempre, però també ha de ser-ho cada cop més de normalitat. El prestigi, és a dir, el prestigi no el donen els premis d'1 milió d'euros, encara que els doni Planeta o AENA. El prestigi no és això, i tothom ho veu. Tothom pot veure que no són autors exactament prestigiosos, ni novel·les exactament prestigioses. Per tant, el prestigi és una altra cosa. El prestigi és... hi ha de tot a tot arreu, hi ha qualitat i mala qualitat a tot arreu, però el prestigi té més a veure amb l'amor i té més a veure amb la connexió real, connectar realment. No vol dir vendre molt, de vegades vol dir vendre molt, i de vegades només vol dir captar un to i que tothom pugui identificar la teva veu. Que això és el que ha d'intentar l'escriptor en català, que tothom pugui identificar la teva veu i que tothom la reconegui, i després que poder ser que la compri molt, però sobretot ser reconegut amb veu i amb to. I després em sembla que la llengua serà la pròxima batalla col·lectiva. És a dir, no sé què passarà amb el tema de la independència i amb el tema de la lluita política, però sí que sé que amb aquesta desunió que hi ha i amb aquesta atomització política i amb tothom tan barallat i tothom tan disgustat i tan recelós l'un de l'altre, em sembla que la propera vegada que ens posem tots d'acord amb alguna cosa, la primera vegada va ser amb l'Estatut, després va haver-hi el tema referèndum, però abans va ser l'Estatut, el nou Estatut, per entendre'ns, el nou consens general, em sembla que serà un consens no per la protecció de la llengua, sinó gairebé per la necessitat d'imposar la llengua, de fer-la obligatòria, d'una manera o de l'altra, legalment o paralegalment. Però em sembla que la pròxima fita col·lectiva de tots els partits polítics, organitzacions cíviques i culturals, inclosa la CICAC, si pot ser, i patrimonials, és fer del català una llengua imprescindible. Per tant, creus que no estem en aquest punt de no retorn, que també hi ha vegades que des de part de la societat també hi ha aquesta sensació, no? També suposo que moguts pel desànim, etc., però que encara hi ha aquest poder desfer el camí. Jo penso que encara hi és, penso que s'intenta des del govern neutralitzar-ho, des del govern de Catalunya mateix, amb
intervenint molt directament amb la televisió pública i amb la ràdio pública, intervenint molt directament en l'imaginari, intentant portar-nos la Roja a Catalunya i coses d'aquestes. S'intenta, però tothom veu que és molt artificial, tothom veu que és una operació molt artificial. Em sembla que la frase del Pujols, que Catalunya l'esperit català sobreviurà als seus il·lusos enterradors, em sembla que això és molt vigent, que no n'hi ha per tant. Sí que és veritat que el repte és important. Per què? Perquè era més fàcil afirmar que venies de la nit del franquisme i que per tant tothom t'havia de donar la raó perquè havies estat reprimit en temps de Franco. Tothom t'havia de donar la raó. Ara te l'has de guanyar més la raó. Ara representa que tu has de seduir amb eines més o menys democràtiques i has de poder fer que la teva llengua vengui, tingui mercat, sigui seductora i competeixi en l'àmbit de les xarxes i en l'àmbit de la música i de la literatura i de la vida en general, sense el factor resistencialista i sense el factor militant. I això és un repte molt bèstia, que demanarà un punt de militància segur sempre, però també un punt de naturalitat. I em sembla que això es pot fer. Em sembla que es pot aconseguir demostrar que aquest país pot tenir una continuïtat lingüística i un creixement lingüístic on el nouvingut i l'immigrant i l'expat, etc., digui no, és que no en tinc prou amb el castellà. És que el català m'ha convençut d'alguna manera. És que em sembla que vull. No només que ho he de fer, sinó que em sembla que vull. Jo diria que això es pot aconseguir perfectament. Ens ho hem de creure una mica, pensar que es pot aconseguir. Fer de llengua franca, pensar que es pot aconseguir perfectament. Fan falta moltes, jo penso que fa falta molts clubs. Fan falta molts clubs i associacions i fundacions i organitzacions i fins i tot bars de trobada entre autòctons i expats. I expats immigrants, tots dos, però fixant-nos més en l'expat perquè és el que diguéssim que representa, que ve no tant per necessitat sinó perquè vol, el que no pot passar és que es produeixi un abisme, un precipici entre nosaltres i ells, que estiguem a la mateixa ciutat i al mateix país i no sabem què estan fent ells i ells no sàpiguen què estem fent nosaltres. No es tracta de fer de missioners, que també, no es tracta de dir que I'm a Catalan, fer de Pau Casals tot el dia, no cal, però sí, crear clubs de trobada, llocs de trobada, on sapiguem què estan fent ells i ells sapiguem què estem fent nosaltres, em sembla que és bàsic, perquè si no faran guetos. Clar, fer com un anfitrió. I el farem nosaltres també de gueto, i no volem un gueto. No, i tant, clar, com d'anfitrions, no?, d'aquesta festa. Fundacions com ASICAC, tu quin paper veus, no?, que poden contribuir? ASICAC té l'avantatge que parteix de la idea de patrimoni material i immaterial, però el material és molt important, perquè el material et dona un lloc. Ara mateix estem en aquest edifici fantàstic que és la seu de l'ASICAC, i té Casa Rius i en té d'altres, i té aquests llocs on aquests punts de trobada amb els de fora i també amb els propis de dintre es poden produir. L'ASICAC pot, en primer lloc, crear els espais on la gent es trobi, és molt important. Segon, la divulgació i la difusió del patrimoni, de la història del patrimoni i del sentit de les cases i de les parets i dels edificis. No s'han fet per aquí sí. I en tercer lloc, la tasca de recuperació del patrimoni material, de la memòria, de la història, de Cipres de Molló, etc. Retornar un punt d'orgull patriòtic, identitari, a persones que poden haver arribat a pensar que la història comença ara. No, la història no comença ara, va començar fa molt de temps, no són tan diferents dels de fa 100 anys, només l'únic que passa és que hem de fer el mateix. És a dir, en comptes d'anar dient és que a Barcelona el modernisme, que jo sóc d'aquests, jo estic boig pel modernisme, però en comptes de dir tant això, de dir és que tenim el modernisme, no tenim el modernisme, tenim l'actitud dels modernistes. Els modernistes, l'actitud que tenien no era anar dient que bons que eren els de fa 100 anys. Això no ho feien, sí que ho feien, però no era que bons que eren els medievals, que bons que eren els d'abans,
però anem a modernitzar-los, anem a actualitzar-los, anem a agafar els corrents d'Europa, anem a agafar les noves avantguardes i anem a ser els moderns. Nosaltres serem els moderns, no només els moderns, serem els modernistes. Exacte. És a dir, militants de la modernitat. Això és el que hem de fer. I a banda de Tu amb la nit i el Montseny, quin altre llibre recomanaries? Aquest any Tu amb la nit i Montseny una biografia del Jordi Cabré i em sembla que val la pena aquest any també comprar el Premi Sant Jordi, el Carles de Bassa. Val la pena perquè és una bona novel·la i perquè és un premi molt ben donat aquesta vegada, molt merescut i amb un sentit de l'ambició literària i també nacional molt fort. Per anar acabant una mica l'entrevista, per tu, quin seria el teu Sant Jordi ideal? És que ja l'he viscut. Va ser quan vaig guanyar el Premi Sant Jordi. Mai m'havia sentit tant com el Mick Jagger. Unes cues interminables de gent volent signar. Va ser fantàstic. No respirava. Va ser una cosa que dius, nois, per una vegada ho he fet molt bé i la gent hi responia molt bé i va ser fantàstic. Ara, cada Sant Jordi és únic i especial a les 8 del vespre, quan als carrers encara, o sobretot, s'ha acumulat l'olor de pètals de rosa. L'olor de pètals de rosa, amb aquell aire tebi de l'abril, acumulada i volant per tot arreu i gairebé que fan vermellir les galtes a tothom, a les 8 del vespre, Sant Jordi, passejant per Barcelona i veient com el sol va marxant, sembla que això és... cada any és únic. Ho deixaria aquí, li donaria les gràcies, Jordi, i esperem que tinguis un gran Sant Jordi, que hi hagi cues, que hi hagi èxits i que es vagi repetint i que quan ens tornem a trobar ens diguis que has pogut viure un altre Sant Jordi de la teva vida. Moltes gràcies i gràcies a SICAC i endavant. Moltíssimes gràcies. Gràcies.